Un trozo invisible d'este mundo són cinc històries sobre la immigració i l'exili. Cinc personatges que expliquen les seves experiències al voltant d'aquests fenòmens per fer reflexionar l'espectador. Yo soy el agua que no te va a permitir que entres en nuestro mundo. Pues es una reflexión para tratar de poner nombres y apellidos a un tema que normalmente es tratado como una información un poco deshumanizada y como estadísticas. Y bueno, queríamos profundizar un poco en los seres humanos que se esconden detrás de estos titulares de prensa, ¿no? Aquest policia, que creu que al seu país ja no hi cap ningú més, és un dels protagonistes de l'obra escrita pel mateix Juan Diego Botto que l'interpreta. També passa per l'escenari un immigrant que parla amb la seva dona des d'un locutori i una dona subsahariana que explica al seu fill com va arribar a Europa. Dan ganas de contar quiénes son estas personas, por qué peripecias pasan a lo largo de su vida, cuáles son sus dificultades, para que la gente se pueda solidarizar o pueda empatizar más con la vida que llevan y entender un poco más esta realidad en la que vivimos, que no es tan lejana a la que ellos tienen. Els textos estan basats en històries reals de personatges que Botto ha conegut gràcies a la col·laboració de diverses organitzacions i ONGs. Fàbriques que se trasladen a nuestros países para ver si así...